benvingudes, benvinguts a l'Spinwalk 2017, eh? 2017, un acte que s'emmarca dins de Hubic, la plataforma de la UOC de suport a l'emprenedoria. Permeteu-me que em presenti, jo sóc l'Òscar Dalmau i us acompanyaré durant tot l'acte per tercer any consecutiu. Veu que no troben ningú millor, diuen, bueno, però aquest ho va fer mitjanament bé, tornem-lo a veure. Bé, serà tot un plaer. Amb aquesta edició, 52 projectes de la comunitat UOC hauran pujat a aquest escenari per comptar amb un suport per poder créixer. Un esdeveniment que ha acollit centenars de reunions amb potencials stakeholders i gairebé 1.000 assistents. Un èxit que radica en totes les persones que construeixen la comunitat universitària de la UOC, perquè el coneixement de la UOC emana no només dels professorat, no només dels investigadors o de l'equip de gestió, sinó que flueix de forma transversal a través dels nostres estudiants i alumni. Només el fet d'estar aquí avui era un regal, la gent que ens ha ajudat a preparar-ho, la gent que hem conegut pel camí i ara els contactes que fem, jo crec que hem guanyat tots avui. Desde luego el Spinwalk es una puerta muy grande, una ventana que nos va a permitir la comunicación entre inversores, personas que estén interesadas en lo que haces, clientes, y las ventanas creo que no las tenemos que desperdiciar. Really.